Busco ideals que he après lluny de casa i no els trobo. Hi ha un desordre que em té preocupat. De petit no m'ho havien explicat. Costa d'acceptar que les coses van canviant, simplement redefinir la manera de sentir, però no accepto els canvis que hi ha hagut, ideals que s'han perdut. Potser és que he llegit masses llibres d'altres temps, potser m'he creat un bell lloc dins del meu cap, però hi havia un temps imaginat, tot allò ja s'ha acabat. Busco un lloc meu, refranys antics sense sentit, paraules que s'han esvaït. Busco un vell corriol on jo de petit jugava. Busco racons que recordo que tots els amics hi anàvem, però tots aquests llocs ja han canviat sota el ritme de la humanitat. Busco un lloc meu. Em dic Àgata Roca, soc actriu i tinc 43 anys. Sovint penso en la meva bellesa. Penso com canviarà la meva vida. Quan jo sigui una persona gran, m'agradarà que tu estiguis al meu costat, que te'n recordis de mi i que em portis una rosa el dia de Sant Jordi. A Catalunya, més de 150.000 persones grans pateixen greus condicions d'aïllament social i soledat. El 23 d'abril, regala una rosa a una persona gran del teu entorn. Per tu només és un petit gest que segur que farà feliç molta gent gran. Roses contra l'oblit és una iniciativa d'amics de la gent gran. Comparteix la teva experiència.